Bon dia, avui en aquest vídeo parlarem i explicarem què és el narrador i què és la veu narrativa. En primer lloc, el narrador o la veu narrativa, que és el mateix, és el mitjancer entre l'autor i el lector en un acte de comunicació literària. L'autor el que fa és contar el relat a través d'una veu i això ho fa segons diverses possibilitats tècniques. En principi, tenim dos grans blocs, dues grans opcions que pot elegir l'autor a l'hora de triar qui ha de ser el seu narrador. En primer lloc, el narrador pot ser extern i en segon lloc, el narrador pot ser intern. Anem per parts. El narrador és extern quan no coincideix en cap dels personatges que surten a la història. També rep el nom de narrador heterodiegètic o també narrador historiador. De fet, la narració en aquest tipus de narradors és en tercera persona, s'utilitza ell o ells i acostuma també a cercar l'objectivitat, és a dir, a no mostrar gaire les seves opinions. Dins el narrador extern trobam diverses possibilitats. En primer lloc trobam el narrador omniscient, que és un narrador que té una visió molt àmplia i panoràmica i que ho veu tot des de la mateixa distància. És com si fos una ment superior, una mena de Déu, que coneix el passat, el present, el futur, els sentiments, els pensaments més íntims de tots els personatges, de manera que el que fa és controlar-los i els domina, tant en les accions que fan com en la resta d'informació. És un narrador que ho sap absolutament tot. Un altre tipus de narrador extern és el narrador observador. És un narrador que dona informació només a partir del que veu i del que sent i no pot reproduir pensaments si els personatges no ho diuen directament en presència seva. En tercer lloc també tenim el narrador editor. Aquest és el que explica uns fets que ha trobat escrits en un hipotètic manuscrit o un document perdut que a vegades no gosa reproduir literalment. Per exemple, el Quixot és un exemple d'aquest tipus de narrador editor. Aquesta fórmula permet a l'autor continuar gaudint de l'omnisciència, és a dir, com si fos un narrador omniscient, sense que se'l pugui acusar de manipulador, ja que l'autor pot parlar des de la seva pròpia història com si fos un lector més. Aquí tenim per ara els narradors externs. Ara cal veure quins són els tipus de narradors interns. El narrador intern, de fet, és així quan esdevé un protagonista o un personatge de la història, és a dir, el narrador forma part de la història que estem explicant. També pot rebre el nom d'homodiegètic o de narrador actor. Predomina també la narració, en aquest cas en primera persona, no en tercera, i s'acostumen a interpretar els fets de manera subjectiva, és a dir, donant l'opinió del que succeeix. Dins el narrador intern en tenim també uns quants tipus. En primer lloc tenim el narrador protagonista, o que també es pot dir narrador autodiegètic, que és el narrador en primera persona, on el protagonista apareix com a responsable de la seva pròpia història. És dins aquest narrador on pot aparèixer, per exemple, el monòleg interior, que és una tècnica mitjançant la qual es crea la il·lusió que un personatge expressa el seu pensament d'una manera directa. I precisament de narradors protagonistes i de monòleg interior en trobam moltíssims casos. D'altra banda, també tenim el narrador testimoni. Aquest és el narrador, en aquest cas és un personatge secundari, que actua com a observador. Un personatge secundari que actua com a observador però que forma part de la història. Es caracteritza per la utilització de la primera persona, també per la descripció objectiva de l'escena, la interpretació subjectiva dels fets i el doble focus d'interès narratiu, el de la narració escrita i el de la personalitat del narrador. Un cas extrem del narrador testimoni, de fet, és el narrador observador, que no intervé en els fets i que a vegades es pot confondre amb un narrador extern o observador. La diferència és que aquest, el narrador testimoni, utilitza la primera persona i no la tercera, que és la que s'utilitza amb el narrador extern. Fins aquí, per tant, tenim els dos grans tipus de narradors, intern i extern, i les seves subdivisions. Ara el que toca és contestar les preguntes.